Benvinguts al Mobile World Congress 2015, un lloc on durant aquests dies s'hi parlarà de tecnologia, de present, però sobretot de futur. I nosaltres serem aquí per acostar-vos en aquest primer dels dos especials que us hem preparat per explicar-vos precisament aquestes tendències tecnològiques. Comencem al costat de l'estand de Catalunya. Aquí hi ha una representació d'empreses catalanes que venen a presentar les seves idees, unes idees que volen projectar a l'exterior. Precisament aquesta cadira l'ha ideat una empresa catalana i va néixer d'una situació, si més no, curiosa, anecdòtica. En Frank, que és enginyer, un dia va anar a PortAventura amb el seu nebot. Van fer cua per pujar al Dragon Khan, però quan va arribar el moment de la veritat, el seu nebot no podia pujar perquè no arribava a l'alçada mínima. En Frank es va envalentonar i li va dir: "No pateixis, d'aquí un temps jo et construiré un Dragon Khan que podràs tenir a casa, si vols." I d'aquí va néixer Whiplash, aquestes cadires que, entre d'altres mecanismes, podem fer funcionar a partir d'un telèfon mòbil. Ara veureu com funciona. Els agrada explicar que, com algunes de les grans empreses tecnològiques, la seva idea ha nascut en un garatge. El Frank, el seu pare, el Francisco, i un amic, el Ramon, tots tres enginyers, treballen des de fa 4 anys en aquest simulador virtual. El model que estan presentant al Mobile World Congress es controla amb el mòbil, però també tenen aquest altre, que funciona amb trajectòries preestablertes i realitat virtual. S'anomena Whiplash, que vol dir fuetada. Dit així, hem de reconèixer que impressiona, i per això ens ho hem pensat dues vegades abans de pujar-hi. En el moment que et col·loquis aquestes ulleres de realitat virtual, això és un 3D amb 360 graus de visió, estaràs immers en un nou món. Quan tu et donis a l'OK, començaràs a pujar, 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 a baixar entre l'edifici, fer tirabuixons, i la sensació serà màxima. La realitat virtual fa que ens traslladem per complet a aquest món paral·lel i que durant uns minuts visquem a flor de pell l'adrenalina d'estar en una autèntica muntanya russa. La idea és que aquesta cadira es pugui convertir en una atracció de fira o que pugui ser el seient des d'on podem veure una pel·lícula o jugar a un videojoc. Ai, per favor! És una sensació nova, és una forma diferent. No només per jugar, perquè és el que et deia, sinó podem arribar fins i tot a veure a què sigui la televisió del futur. O sigui, aquí volem arribar amb un pas més de dir: imagina que jo estic mirant una carrera de motos i tot el que està fent el meu pilot preferit ho estic fent jo a casa. O estic volant com el protagonista de la pel·lícula. El preu, entre els 15 i els 17.000 euros, encara està molt lluny de les butxaques de la majoria i costa imaginar un dispositiu d'aquesta mena al menjador de casa. Però qui sap si en un futur proper en començarem a veure alguns en espais recreatius o fins i tot en sales de cinema. Fer el salt del seu garatge al Mobile World Congress és per ells com un somni. Durant aquests dies esperen donar a conèixer el seu producte a nivell mundial i que això els permeti consolidar-se com a empresa. Un dels reptes del Mobile World és captar el número màxim de desenvolupadors de videojocs perquè creguin en el nostre producte i desenvolupin pel nostre producte. Les grans marques Microsoft, LG, Huawei ocupen molts metres quadrats al Mobile World Congress i els ocupen per presentar els seus nous telèfons estrella, telèfons i dispositius connectats. I Samsung, com no podia ser menys, també és present al Mobile i ho fa amb la seva nova estrella, el Galaxy S6 i el Galaxy S6 Edge. Els provem. Samsung ha presentat des de Barcelona a tot el món els seus nous dispositius, uns telèfons que destaquen per la seva renovada bateria, que està integrada dins del mòbil, i perquè ens prometen que amb 10 minuts de càrrega la podrem fer servir durant 4 hores. A més, es pot carregar sense fils. Ara, aquí hi ha un fil, però és perquè no me l'emporti. També destaca d'aquest telèfon el seu disseny. Per exemple, el Galaxy S Edge té la pantalla corba a costat i costat i les seves noves càmeres, la de darrere, amb molt bona qualitat, com sempre, però també amb molt bona qualitat la càmera frontal per fer-nos uns selfies de categoria. El gegant coreà també ha presentat les seves noves ulleres de realitat virtual, adaptades als nous Galaxy S6. Es tracta d'una categoria de producte, la de les ulleres de realitat augmentada,
que cada cop veiem més en els plans de les companyies. És el cas també d'HTC, que ha presentat les HTC Vive, que permeten tenir una visió en 360 graus. Encara està per definir quines seran les seves funcionalitats, però sembla que els videojocs poden ser un dels seus grans aliats. Aquesta no ha estat l'única presentació dels taiwanesos. El seu plat fort és el nou HTC One M9. Destaca pels acabats del seu disseny i per les bones prestacions de la seva càmera de 20 megapíxels. Pel que fa a la resta, és bastant similar a les versions anteriors. Si les previsions no fallen, el telèfon sortirà al mercat el mes que ve. Huawei ha deixat els telèfons de banda i ha fet una gran aposta presentant el seu primer rellotge intel·ligent. El Huawei Watch inclou una esfera tàctil on podrem, entre d'altres coses, rebre notificacions de trucada, correus electrònics i tenir el control del nostre calendari. A més, incorpora prestacions pensades per a esportistes, com els sensors de moviment i un monitor de ritme cardíac. Un dels seus competidors directes serà l'LG Watch Urban, que tot i que el van presentar uns dies abans del Congrés, aquests dies n'han donat a conèixer la versió amb 4G. Per tant, es podran fer trucades i enviar missatges sense haver de vincular-lo a un telèfon mòbil. Però no només viu de grans presentacions el Mobile. Desenes d'empreses han preferit un format més proper per donar a conèixer els seus productes a la premsa especialitzada. Entre aquests, solucions tecnològiques per a les cases, com les bombetes Sangle, que a més de fer llum, també funcionen com a punt d'accés wifi o com un altaveu musical que es controla des d'una tauleta. O la càmera domèstica Netatmo de reconeixement facial. Ens avisa amb un missatge al telèfon quan els nens arriben a casa o si apareix una persona desconeguda. SlimPort és una estació de càrrega que permet veure el contingut del nostre telèfon a la pantalla del televisor. Així, gràcies a un petit comandament, podem fer servir les aplicacions del terminal des del sofà. Però per comandaments, els que porten cada any la gent de MadCats, dissenyats per treure tot el suc als jocs mòbils, com si tinguéssim a les mans una consola d'última generació. I parlant de control màxim, la més petita de les tauletes de Lenovo es pot accionar fins i tot amb una forquilla. Així demostren que la seva pantalla no té cap problema per detectar-ho pràcticament tot, ja sigui un llapis o la punta d'un tornavís. Ara bé, des del més nou dels smartphones fins als altaveus de prestacions increïbles, tots acaben necessitant una connexió. I ben aviat ho faran amb el nou cable USB, l'USB tipus C, que destaca perquè és reversible. Segons la GSMA, que organitza el Mobile, hi ha més de 7.400 milions de dispositius connectats a les xarxes mòbils. Sí, sí, 7.400 milions, heu escoltat bé. Això vol dir que hi ha més connexions que persones al món. Un exemple de la transcendència de les tecnologies que s'estan presentant aquests dies. Però quins seran els dispositius triomfadors aquest any? Això és el que ens responien els periodistes especialitzats just quan acabava de començar el Congrés. Yo creo que el S6, el nuevo LED, puede estar muy bien, pero también va a tener que empezar con el HTC One, el nuevo, que ha mejorado la cámara, que era el punto más débil que tenía. I hear a lot of buzz about all these VR headsets, so it's probably the big thing. Everybody's having their headsets. Really good wearables, good devices to track health, monitoring health. Maybe it's the Huawei because they present their smartwatch Android Wear and it's circle and it can show so many things in the smartwatch. One of the ones I've been really looking forward to is the Galaxy S6 and also the HTC M9. So those two are the things that I'm most excited to see at the moment. Maybe not that gadgets and mobile devices, but smart home connectivity actually. Sembla una raqueta qualsevol, però no ho és. Va farcida de tecnologia per recollir informació sobre la quantitat, distribució i potència dels nostres cops. I és una raqueta que potser us sona perquè la fan servir tenistes de veritat i de nivell, no com jo, com el Rafa Nadal. Què fem amb tota aquesta informació? Doncs l'enviem directament, sense fils, al nostre dispositiu mòbil. Un cop tenim la informació aquí, la podem revisar o, si volem, la podem compartir amb els nostres amics. Moltes gràcies. Ens trobem al pavelló de les ciutats connectades, unes ciutats que milloren el seu funcionament en pro de l'eficiència i de la qualitat de vida de la gent que hi viu. I hem anat a buscar el màxim exponent de ciutat intel·ligent i l'hem trobat a Japó, concretament a una ciutat que es diu Fujisawa. Així són les ciutats del futur.
Fujisawa Smart Town és una ciutat ecosostenible promoguda per Panasonic i el lloc escollit per fer un experiment durant 100 anys. La vida Fujisawa és una vida basada en la salut alimentària, la salut entre la família, la interacció amb la comunitat, l'opció de, a més, fomentar la situació ecosostenible. L'hem d'entendre com un canvi d'estil de vida de les persones. El que la fa diferent d'altres iniciatives de Smart City és que s'ha construït des de zero, incorporant la tecnologia a l'entorn, a les llars i a la vida quotidiana de les persones. Quan mires des d'una vista sanital Fujisawa, dius, per què no és com unes cases adossades com qualsevol altra? Perquè està mirat des d'un punt de vista de quina és la direcció del sol en tots els moments i les cases sempre són diferents, fins i tot amb la forma de les teulades, perquè s'ha mirat al mil·límetre exactament quina és la màxima captació solar perquè aquella ciutat sigui doncs, autosuficient energèticament. La mobilitat també és cabdal a Fujisawa. Cotxes i motos elèctriques estan disponibles pels habitants en modalitats de lloguer o car sharing, ja que compartir és més eficient i sostenible. Però l'urbanisme de la ciutat convida més a caminar i a usar les bicicletes, en concordança amb els objectius d'una Smart City, un estil de vida saludable. A través de Portal, una aplicació que integra les dades i les posa a l'abast dels ciutadans, es pot saber a tot arreu i en tot moment què està passant a casa nostra i a la ciutat. És a la llar on es nota de manera més important el que significa viure en una ciutat que incorpora la tecnologia del futur. El smartphone o el tablet és una eina més, però sobretot allò que el televisor ja té una funció superimportant. Pot controlar des del propi televisor, pots saber quins cotxes tens disponibles, quines motos tens disponibles, pot començar a cuinar d'una manera remota, pot saber què és el que té dintre del seu frigorífic, té forns, per exemple, que integren càmeres per saber els moments de cocció. Fujisawa és més que un model de ciutat. També és un banc de proves ideal per a les empreses que vulguin tastar noves idees en un entorn pensat per evolucionar tecnològicament. Però també és un experiment social. Durant 100 anys, Fujisawa posarà a prova un estil de vida que contempla dues generacions nascudes i educades en l'ecosostenibilitat i que vol establir el marc per les ciutats i la societat del futur. Menys anys, en concret 4, són els que fan falta per consolidar una idea de negoci. El 4 Years From Now és l'esdeveniment dins del Mobile World Congress dirigit als emprenedors i se celebra per segon any consecutiu a la Fira de Montjuïc. Aquí, més de 230 emprenedors estan donant a conèixer el seu projecte davant de possibles inversors i compradors. Normalment sempre associem a l'emprenedor buscant inversor i efectivament tenim el que anomenem les sessions de trobada entre inversors i emprenedors, que anomenem Founders and Investors, però a la vegada també el que és molt important és tenir compradors, és a dir, vendre, que aquestes startups trobin també compradors. Pensem que tenim 90.000 congressistes que són potencials compradors d'aquestes empreses, ja sigui perquè estan buscant innovació fora de les seves corporacions i aquestes startups en puguin ser proveïdors. S'hi han registrat més de 100 inversors i si es compleixen les previsions, els assistents superaran els 5.000. La feina d'aquestes start-up durant els 3 dies que dura l'esdeveniment és intensa. S'hi fan trobades amb possibles inversors, xerrades, conferències i tallers. La ciutat de Barcelona, però, respira mòbil més enllà dels dos recintes firals. El Mobile World Center de Plaça Catalunya acull dues exposicions gratuïtes amb l'objectiu d'acostar la tecnologia als ciutadans. En una es mostren els productes que s'estan presentant al Congrés i l'altra gira al voltant de l'Internet de les coses. Si durant aquests dies hi feu una visita, podreu interactuar, per exemple, amb maquetes que simulen com seria una ciutat totalment connectada. Veure'ns les cares des de l'altra punta del planeta és un fet bastant habitual. De fet, vocabulari com FaceTime, Hangout, Skype, el tenim molt i molt integrat. Però la proposta de Vimpro, aquest robot que esteu veient, va una passa més enllà. És una evolució de la telepresència, un fet bastant habitual en l'entorn dels negocis com aquest en el qual ens trobem. Tot i que la telepresència és un fet habitual, aquí al Mobile World Congress hi ha 90.000 persones que han decidit assistir en persona a la fira. Unes persones, uns milers de persones que en bona part han aterrat a l'aeroport del Prat de Barcelona. Això és el que es troben els passatgers aquesta setmana en aterrar a l'aeroport. Una gran pantalla tàctil plena de descomptes i articles de promoció.
Si ens n'interessa algun, només cal acostar-hi el nostre telèfon. Per exemple, jo volia comprar uns accessoris del meu Samsung. Jo l'únic que tinc que fer és activar el meu mòbil. Puc anar aquí, podria capturar aquí, però puc anar a veure el detall. Com podeu veure, hi ha un número limitat de promocions, en queden 29. Jo vaig a capturar aquí la promoció des del mòbil. Jo tinc en aquests moments 89 minuts per utilitzar aquesta promoció. Fet això, podem pagar-ho amb el mòbil i demanar que ens ho portin a la porta d'embarcament. O, si no, acostar-nos a la botiga, passar per caixa i recollir la compra. D'aquesta manera, el mòbil pren més protagonisme a l'aeroport durant els dies del Congrés. I és que, més enllà del reclam comercial, al darrere d'aquesta prova pilot, que funcionarà fins divendres, es volen estudiar els moviments dels passatgers. I això es fa gràcies al nostre mòbil. Tots els telèfons intel·ligents, aproximadament cada 30 segons, emeten un senyal per detectar si hi ha xarxes wifi a la vora. Aquests dies, això ho aprofiten 6 punts d'accés repartits per l'aeroport, que capten el senyal de tots els telèfons que hi ha a la zona comercial. El que fem és identificar el moviment dels mòbils al voltant d'aquesta pantalla smart, d'aquest smart wall, i a partir d'aquí obtenir dades de quina manera està generant un impacte en els passatgers. Aquesta és una anàlisi de moltes dades que, de forma agregada sobre la superfície, sobre la planta de l'aeroport, podrem entendre quins fluxos nous de moviment de passatgers s'han produït a la terminal. Es preveu que aquests dies visitin el Congrés unes 90.000 persones, moltes d'elles de l'estranger. El que vol dir que per aquesta planta de l'aeroport hi passaran com a mínim 90.000 mòbils en només 5 dies. I tots els seus moviments quedaran registrats. Un nou exemple de l'anomenat Big Data, o el que és el mateix, la recollida massiva de dades. Ell és l'Héctor Paz. Codirigeix una empresa d'aplicacions i realitat augmentada a Saragossa i divendres va aterrar a Barcelona per assistir al Mobile. Ell, el Xavier Verdaguer, es defineix com un emprenedor en sèrie que viu entre Barcelona i San Francisco. No s'havien conegut fins ara, però gràcies al programa Entrepreneur Host Entrepreneur d'Airbnb, durant aquesta setmana compartiran casa. El Xavier hi posa el pis i l'experiència en el sector de l'emprenedoria i l'Héctor les ganes d'aprendre i d'absorbir tot el suc de la capital del mòbil. Jo tenim moltes ganes de conèixer-los, no? Perquè havia sentit a parlar d'ells, però vaja, no havia coincidit mai, no? Llavors, tenir-lo a casa va molt bé per aprendre, per escoltar també què fan, veure si sorgeix alguna sinergia entre nosaltres i podem fer algunes coses, no? Al final, entre emprenedors també hem d'ajudar-nos i crear comunitat. Jo penso que és un moment de sinergies en el que la gent comparte sus proyectos, escucha proyectos de otros i sempre que se genera esa conversación surgen nuevas ideas. Nosotros vemos que es una oportunidad muy buena porque para nosotros Xavier es una referencia, ¿no? En lo que nosotros hemos hecho, en lo que queremos hacer. Vemos que es una persona también muy activa que puede servir mucho para que nosotros podamos sobre todo aprender de él. És el segon any que Airbnb aposta per aquest programa de convivència entre emprenedors. Durant aquests dies a Barcelona n'hi ha 112 que, com el Xavier, han decidit obrir casa seva per acollir d'altres col·legues del sector. I això els permetrà, a banda de guanyar diners, crear comunitat i fer contactes. Durant aquests dies, però, l'Héctor i el Xavier amb prou feina seran a casa. Tots dos participen activament al Congrés. El Xavier, entre d'altres coses, dirigeix el programa per emprenedors Imagine Express, en què joves desenvolupadors han de crear una aplicació durant un viatge de 3 dies en tren. L'Héctor, juntament amb els seus companys, està donant a conèixer el seu projecte en un stand de la fira. Es diu Chromeville i és una aplicació en què els nens poden aprendre i desenvolupar la seva creativitat a través de la realitat augmentada. Nosotros llevamos ya más de 4 años trabajando en el sector de las aplicaciones y en especial en el sector de la realidad aumentada. Entonces, nuestro primer producto es una aplicación que consiste en unas láminas coloreables que los niños pintan y que a través de la utilización de una aplicación, pues móvil, tanto para iOS como para Android, pues consiguen ver sus dibujos en realidad aumentada tal y como ellos los han pintado. L'aplicació ja supera les 40.000 descàrregues i ja hi ha més de 100 escoles que l'utilitzen com a eina educativa. Per ell, estar al mobile és gairebé un somni i durant aquesta setmana espera omplir la maleta de tornada d'aprenentatge i, sobretot, de contactes per fer créixer la seva empresa.
Una de les novetats que Sony ha portat aquí al Mobile és aquest prototip d'ulleres intel·ligents, unes ulleres que sortiran a la venda d'aquí unes setmanes. Com que van connectades al nostre telèfon mòbil, podem fer servir diverses aplicacions i veure la informació en pantalla. Per exemple, un navegador. A diferència d'altres propostes similars, aquí la informació no es projecta a una sola de les lents, sinó que a les dues a la vegada. Ens asseguren que així la informació és molt més còmoda i no ens molesta tant a la vista. Veiem una mica la informació sobreimpressionada a la vida real, per dir-ho d'alguna manera. A més, també porten una càmera integrada que ens permet fer fotos i vídeos. Una càmera que segur que en breu aprofitaran diversos directors de cine, com ja han fet amb les càmeres que portem als nostres telèfons mòbils. Tot a punt per rodar. Claqueta, maquillatge i equip tècnic. La directora dona les últimes instruccions. Entonces tú gritas y dices, no soy Marga, soy la doctora Margaret Méndez. I un petit detall. La càmera és un telèfon. El mòbil avui dia és un aparell que està a l'abast de tothom. O sigui, llavors qualsevol persona podria gravar una pel·lícula. I n'hi ha mòbils que ara mateix estan gravant en Full HD i fins i tot 4K. Tenen molt bona qualitat de vídeo. Venga, cuando queráis, acción. Ara mateix estem fent el rodatge i és un curt amb el que em vull presentar en un festival de cinema, i un dels requisits és que has de fer el curt amb mòbil. És el festival Cinefon. Cinefon és un festival de curtmetratges que té una particularitat, i és que estan rodats tots amb un smartphone, amb un telèfon com aquest que tothom pot tenir a la seva butxaca. Una càmera, per tant, transportable i barata, però amb limitacions que els cineastes han de pal·liar amb habilitat. Un cas típic de zoom amb un smartphone queda bastant malament i t'has d'acabar apropant tu. O, per exemple, les tremolors que pots tenir a les imatges. Que un mòbil pues, no té gaire estabilització. Llavors pues, sí que pots fer servir algun tipus d'aparell perquè estabilitzi una mica les imatges. Els fabricants de telèfons estan apostant fort per les càmeres i en promocionen el seu ús. Com Apple, que va raptar Jake Scott, fill de Ridley Scott, a gravar amb iPhones la vida de 15 llocs del món durant el mateix dia. Un altre dels festivals de casa nostra és el Fontàstic, barreja de font, telèfon i fantàstic, el gènere del Festival de Cinema de Sitges. La idea va sorgir quan la Mobile World Capital va decidir que necessitava una pota també cap al cinema en diferents events relacionats amb la mobilitat i diferents disciplines. En aquest cas, nosaltres, la pota del cinema, doncs, el més fàcil era buscar el cinema fantàstic i a Sitges. Els dispositius mòbils han provocat una democratització de la producció i de la distribució del cinema. Això és bo i és dolent. És molt bo, en general és bo, perquè molta gent que abans no tenia mitjans, doncs ara pot fer cinema, i és dolent des del punt de vista de la selecció, perquè clar, qualsevol amb una càmera es pensa que pot fer, i no és tan fàcil fer cinema. A la primera edició de Cinefons es va presentar un participant que va ser en Conrad Més, a través de Més Filmmakers, va presentar The Fixer. Quan el vam veure vam pensar, ens està enganyant, això no està gravat amb un smartphone. Es va enviar imatges demostratives, aquest estava gravat amb un iPhone 4, i de fet el seu últim curtmetratge, The Other Side, està competint en festivals clàssics de cinema amb pantalles de 35 mm normals. També ha arribat a la gran pantalla Hooked Up, un llargmetratge gravat a Barcelona íntegrament en telèfons. Hooked Up, de Pablo Larcuet, és un exemple paradigmàtic de fins on es pot arribar fent cinema fantàstic amb un telèfon mòbil. Era una pel·lícula de terror molt intensa, era una pel·lícula de terror molt potent, i el fet que era la secció oficial era per la pura qualitat de la pel·li. Però això no vol dir que no ens interessés també tot el que hi havia darrere de fer una pel·lícula amb un mòbil. Com has d'adaptar la fotografia, és a dir, la il·luminació d'una pel·lícula feta amb un mòbil, en aquest cas. Necessites tres, perquè moltes vegades s'acaba la bateria, has d'anar una bateria corrents darrere. No ens oblidem de que el que és la càmera és un telèfon, llavors et poden trucar, no? I llavors jo tenia el mòbil amb un rig, que és un aparell d'estabilització, ja tenia el que és la toma agafada i tot, i en aquell moment doncs, em van trucar. Llavors vaig tindre d'agafar tot l'aparell, vaig tindre de posar a l'oïda i parlar com vaig poder. A part de les sales de cinema, el mòbil també ha entrat a classe. Així és com fan l'assignatura d'història a l'Institut Salvador Vilaseca de Reus.
cap llibreta sobre la taula, però tots els alumnes amb el telèfon a la mà. Les novetats no s'acaben aquí, perquè, a més, la classe molts dies continua al carrer. El mòbil el serveix per fotografiar i gravar elements històrics de la ciutat, una manera diferent de fer ciències socials. Però quin paper hi juguen els dispositius mòbils? Són més una motivació o una distracció? No, no és una distracció, perquè com que et fan treballar i et fan buscar informació i documents i tot això, doncs estàs treballant en aquell moment i no tens temps per distreure't o fer-te selfies o el que sigui. S'ha de procurar evitar que sigui una distracció i, en lloc d'això, s'ha de mirar de motivar els alumnes com una eina més per a l'escola. És a dir, el mòbil no és només una joguina o un element d'oci, sinó que pot ser un element tan útil com en el seu moment pot ser una llibreta o un bolígraf o, parlant de noves tecnologies, l'ús de l'ordinador portàtil. Avui a aquest grup li toca fixar-se en l'església de Sant Pere. Fan fotos de tots els elements importants i també de l'entorn de l'edifici. Vale, per altra banda, teniu enfront el que seria la plaça de reunió, on es feien totes aquestes tasques de caràcter comercial, que per altra banda estaven en relació amb aquest medievalisme en el que va haver un renaixement urbà. Per tant, fotografieu aquesta part. Vale. Al principi, quan ens ho va dir, ens va impactar una mica, perquè l'institut s'ha prohibit fer servir el mòbil, no? Que ens diguin que l'hem de treure i fer servir, pues. Però va ser divertit, ens ho vam passar molt bé. És molt més divertit que fer-ho amb un llibre, perquè amb un llibre estàs tot el dia a classe, no canvies d'ambient, en canvi aquí al carrer, amb el mòbil canviem una mica més d'ambient. Així es vol fomentar l'entrada de la tecnologia mòbil a les escoles. Amb tota la informació que recullen amb el telèfon i molta més que treballen a classe, elaboren una detallada fitxa de cada monument. Un cop està validada pels professors, entrarà a formar part d'un gran mapa que geolocalitza el patrimoni de Catalunya i en el qual participen moltes més escoles. L'han batejat com el Mobile History Map i aquest curs hi ha 1.600 alumnes que hi treballen per afegir-hi 400 punts històrics diferents. La feina que fan tots aquests nois i noies és pública. Es pot consultar a través d'internet i, com no podia ser d'altra manera, també en una aplicació mòbil. Com heu pogut comprovar aquí al Mobile World Congress, cada vegada més els telèfons mòbils cedeixen una part de protagonisme als dispositius connectats, el que anomenem l'internet de les coses. I dins d'aquesta categoria destaquen especialment els wearables, tots aquells dispositius que portem incorporats damunt nostre i que al llarg del dia van captant informació sobre la nostra activitat. En aquest sentit, aquest any al Mobile es fa la Garmin Challenge, una competició que consisteix en fent servir aquestes polseres, us ensenyo la que porta el nostre càmera, en Jordi, fent servir aquestes polseres a anar recollint la quantitat de metres i quilòmetres que recorren els participants del Mobile World Congress i al final de la trobada, qui hagi fet més quilòmetres guanyarà un premi. No sé si en Jordi, el nostre càmera, guanyarà un premi o no, però al final del programa de la setmana vinent us explicarem quants quilòmetres ha recorregut. Perquè us feu una idea de com de gran és tot plegat, ara mateix acabem el programa amb un recorregut virtual que gravarem amb aquest telèfon mòbil. Ens trobem dimarts vinent amb el segon especial del Mobile World Congress al Generació Digital. Fins la setmana que ve. So even when you're